Ràdio 4. L'entrellat. Queda't amb nosaltres, Víctor, perquè ara hem de comentar el nou Reial Decret d'Ascensors que es va aprovar el 2024 i que s'està aplicant ara de manera gradual. Es tracta d'una nova llei que ens porta a fer reformes a diferents comunitats de veïns i veïnes i que poden implicar costos molt elevats. En els pitjors dels casos, la despesa arribaria als 40.000 euros. En sabrem tots els detalls amb Francisco Javier García. Ell és arquitecte tècnic, professor de l'Escola Politècnica Superior d'Edificació de Barcelona de la UPC. Bona tarda, Francisco Javier. Bona tarda, què tal? Molt bé, a veure, aquest Reial Decret que comentàvem obligarà a canviar molts ascensors? Com va això? Mira, la idea del decret no és canviar els ascensors. O sigui, el que vol el decret és que és adaptar els ascensors, sobretot al parc existent d'edificis, perquè siguin segurs. O sigui, la normativa anterior parlava de seguretat dels equips i aquesta normativa fa molt d'èmfasis amb la seguretat de les persones. O sigui, el que vol és que els ascensors dels nostres edificis siguin elements segurs. Sí, llavors sí que és cert que hi ha... Té tot el sentit, permetem que et digui. Sí. Sí que és cert que hi ha ascensors que es podran modificar i es podran adaptar i hi ha d'altres ascensors on l'adaptació serà tan costosa que serà necessari o serà més convenient substituir-los. Però en principi es poden adaptar. D'acord. I com podem saber si l'ascensor de la nostra comunitat, de casa nostra, l'hem de canviar o no? El que hauríem de fer és... O sigui, generalitzar és impossible. O sigui, has d'analitzar cada ascensor en concret, en funció de quan es va construir, de les seves característiques, d'algú tan senzill com del tipus de porta que té, perquè això t'obliga a tenir uns sistemes de seguretat i uns altres. Llavors, el més important és que les comunitats es posin en mans d'un tècnic de confiança i d'empreses d'ascensors de confiança que puguin analitzar la situació de cada un dels ascensors que tenim i veure si és possible la seva adaptació i si és viable econòmicament parlant. Clar, i Francisco, hi ha algun tipus d'ascensor que pugui afectar més aquesta normativa que altres? M'imagino que els antics... Sí, els existents, tots els que tenen una antiguitat, els que són d'obra nova, diguem, els actuals, on els últims 10 anys ja tenen una normativa bastant ajustada, però tots els edificis existents de més de 20 anys, 25, aquí hi ha un gran nombre d'ascensors que sí o sí s'hauran d'adaptar. O sigui, més o menys, perquè ens fem una idea, a Catalunya contem que hi ha uns 200.000 ascensors, una mica més, de més de 25 anys, i hi ha un càlcul de que el 75% s'hauran d'adequar d'alguna manera. Per tant, hi ha un volum important, molt important d'ascensors que s'hauran d'adaptar. Només a Catalunya hi ha 200.000 ascensors de més de 25 anys. Sí. Déu-n'hi-do. Aproximadament, són nombres que ho pagava amb una empresa d'ascensoristes. Són estimacions que es fan, sí, del volum d'ascensors i dintre d'aquests, més o menys el 75% segur que han de fer algun tipus d'adaptació. Més o menys important, Bona tarda, Francisco. Si hi ha 200.000 ascensors i d'aquests un 75%, quasi bé segur s'haurien d'adaptar a aquests mecanismes de seguretat que apuntes, estem parlant d'un 75% de 200.000 comunitats, aproximadament, perquè cada comunitat, fent una relació simple, una comunitat, un ascensor. Potser algunes comunitats en tenen dos, per tant són menys comunitats. Però imaginem les comunitats de veïns, que ja tenen, i de propietaris, en aquest cas, que ja tenen prous despeses i que s'han d'adaptar a moltes normatives. Ara s'han d'adaptar amb aquesta dels ascensors, que evidentment és necessària, però podrien donar alguna estimació de costos, el que pot costar aquestes adaptacions? És que depèn, perquè hi ha unes adaptacions que són obligatòries, per exemple, i és que són molt bàsiques, i és que a partir d'ara totes les cabines d'ascensor han de disposar d'un sistema que detecti la càrrega que hi ha,
automàticament. Saps això? No sé si us ha passat alguna vegada que t'has muntat un ascensor i dius ui, no sé si aquest ascensor aguantarà el pes de les persones. Vale, ara això no ha de passar. O sigui, tots els ascensors han de tenir un sistema que et detecti la càrrega. I en cas de sobrecàrrega no ha de funcionar. O sigui, si hi ha més persones al compte, s'ha de baixar algú perquè això funcioni. D'acord. O tots hauran de tenir un sistema de telefonia incorporat. Quan tu li dones el botó d'alarma, t'has de comunicar amb alguna centraleta perquè algú et vingui a buscar, et vingui a treure de l'ascensor en cas necessari. O sigui, adaptacions aquestes són senzilles. I una adaptació... El cost és menor. Perdona una idea als oients, Francisco. Sí. Una adaptació d'aquesta, per exemple, la primera que has dit, no? Sobre quina... Si pots donar una forquilla, no?, aproximada dels costos, no? Perquè, reitero, les comunitats de propietaris ja pateixen bastantes despeses, no? Pocs milers d'euros, o sigui, entre 3 i 4 es podria solucionar. Entre 3.000 i 4.000 euros, vols dir? Sí, jo calculo, és una forquilla molt general que després s'ha de fer un estudi concret. El problema d'aquesta adaptació és quan necessites fer una adaptació que modifiqui o el sistema de guies, que modifiqui la maquinària, que modifiqui una sèrie d'elements, que llavors és quan el tema es pot disparar. I es pot disparar fins a on? Sí, seguint amb les forquilles, Un cas concret que estem treballant actualment d'adaptació de 2 ascensors, que estan fora de norma i que tenen una sèrie de requisits que, a més, per les inspeccions que s'han fet, s'han de solucionar a nivell mecànic. Estem parlant de 45.000 euros per ascensor. Són 2 ascensors d'un edifici de 7 plantes. Déu-n'hi-do. I entenc que en aquest cas és una modificació absoluta, del sistema? Sí, són unes adaptacions per posar els 2 ascensors en la normativa actual. Ara que ens explicaves aquests 2 sistemes que han de tenir ara per normativa els ascensors, el tema del pes i el tema de la comunicació en cas d'incidència, quines altres coses han de tenir els ascensors ara? Ara, per exemple, tot el tema de moviment de l'ascensor i d'aturada de les plantes també estarà més regulat i serà més... hi haurà una peça que li diuen variador de freqüència, que el que farà és que sigui més suau, que no passi el del típic ascensor que quan arriba a la planta fa un sotrac i se't posa bé l'esquena, doncs això s'ha d'evitar. Vale? I després temes de seguretat a nivell més dels sistemes de frens, alguns ascensors que s'hauran d'adaptar, hi ha algun sistema de guies que encara queda algun ascensor que les té que s'haurà de modificar, però sobretot són temes de seguretat en aquest sentit, vale? De seguretat de l'usuari. I aquesta, que farà servir aquest ascensor. I aquesta normativa, aquest Reial Decret d'Ascensors que li diuen, té en compte l'accessibilitat? No. No, No. Doncs em crida l'atenció perquè... El decret d'accessibilitat. O sigui, hi ha altres normatives que sí que regulen això. De fet, quan tu fas un edifici de nova planta, un edifici nou, sí que has de tenir en compte que aquest ascensor ha de ser accessible amb uns paràmetres. En temes d'ascensors existents, això és més flexible, diguem, perquè, clar, tu tens un edifici que ja existeix amb uns condicionants de partida i a vegades és molt difícil, per no dir impossible, convertir que aquest ascensor sigui accessible. O sigui, al final, el tamany de la cabina, que és el que necessites perquè sigui accessible, no el pots modificar. Ja. I la qüestió de l'accessibilitat també és un tema pendent, Sí, hi ha edificis... Compte que hi ha una època d'edificis anys 50 i 60 que els edificis, els espais que hi havien dels que tenien l'ascensor són espais relativament petits. I per molt que modifiquis la instal·lació i les adaptis, la cabina creixerà una mica, però en aquest cas concret que t'he explicat, aquesta adaptació, la cabina creix 5 centímetres. I escolta, per tant, no és significativa. No és significatiu. I escolta, Francisco, i si les comunitats de propietaris incompleixen, l'administració pot paralitzar l'ascensor? Sí. O multar? O sancionar, efectivament. Sancionar, aquesta llei no sanciona. O sigui, hi ha una llei d'indústria que sí que sanciona, aquesta no. Aquesta el que et diu és que en el moment que tu tinguis la inspecció d'indústria, que cada 4 anys fem una inspecció als ascensors,
i aquesta inspecció et dona desfavorable i a partir d'aquest moment és quan has de fer les intervencions, vale? Si tu tens deficiències que són greus i no les soluciones dintre del plaç que t'ha estipulat l'administració, o sigui, llavors sí que et poden paralitzar l'ascensor. Ara El parlaves... precinten Sí, digues. fins que totes les incidències quedin resoltes i llavors torna a posar en marxa. Val. I hi ha una data límit? Perquè ara hi ha moltes persones que ens estan escoltant de, ostres, ens haurem de reunir tota la comunitat de veïns per parlar d'aquesta qüestió, posar-nos en contacte amb una empresa especialitzada perquè ens vinguin a analitzar el nostre ascensor i en el cas que s'hagi de fer doncs, alguna obra o alguna modificació, doncs dur-ho a terme. Hi ha data límit per fer tot això? La data la regula la inspecció. O sigui, en el moment que tu tinguis l'ascensor tingui la propera inspecció per part d'indústria, és en el moment a partir del qual et donen el plaç per poder actualitzar aquest ascensor. O sigui, els ascensors que van tenir la sort o per casualitat van tenir la inspecció just abans d'aprovar la llei, doncs tindran més marge. Vale? O quan hagis de fer algun tipus d'intervenció dintre de l'ascensor perquè hagis detectat un mal funcionament. És a dir, si jo tinc un ascensor que se m'espatlla i l'he d'adaptar, aquesta adaptació ja s'ha de fer amb la normativa actual. D'acord. Deies que no hi havia sancions, però hi ha ajudes? A data d'avui, tampoc. Vaja. Avui dia, si ho mires ara, no hi ha cap ajuda vigent. Jo em moc sobretot a àrea metropolitana i Barcelona, per temes d'accessibilitat. Vale? No tinc coneixement si tenen previst treure ajuda, si no tinc coneixement, però ara mateix no n'hi ha. D'acord. Doncs Francisco Javier García, arquitecte tècnic i professor de l'Escola Politècnica Superior d'Edificació de Barcelona de la UPC, moltíssimes gràcies per esclarir-nos tots els dubtes que estic segura que moltes persones que tenen ascensor en el seu bloc de pisos doncs li haurà estat de gran ajuda i em fa l'efecte que el Víctor és un d'ells, que l'he vist molt interessat. Estic interessat i, a més, com ha dit el Francisco, clar, afecta els ascensors més antics. Efectivament. Francisco Javier, moltes gràcies. A vosaltres. Que vagi bé. Molt bona tarda. Bona tarda. Gràcies. Víctor. Adéu.